Adéu-siau. Adéu, que vagi bé. Bona sort amb la pel·li. Bueno, és la primera. Esperem que sigui no l'última. Estem a la redacció de Fotogrames, per fi, un dels somnis complerts està aquí. Jo que sóc un fan de fotogrames des que tinc ús de raó. Esperem ara una crítica destructiva de la nostra pel·li, que és el que ens ajudarà, que sigui destructiva, perquè si ens la deixen bé, després no anirà la gent a veure-la. I res, 22 de juliol als cinemes i passi el que passi. Bones. Hola, bon dia. Buenas. Hola. Què tal? Bé. Què tal? Molt bé. Què tal? Veuràs passi el que passi? Veuràs passi el que passi? La veuré una vegada, si m'agrada 2, 3, 4, 5, totes les que calgui. Segur que em farà molta gràcia. Molt bé. Bueno, simpàtica, fresca, i jo el que he anat és sala per sala. Què fas al Fotogrames, tu? És una bona pregunta. Doncs aquí tenim les sales on anem estrenant, i les fotos, tots els documents, els àudios i tal. Quin perfil m'agafes? El bo, t'agafa el bo. Anem a parlar de publicitat. Aquest Fotogrames has de pagar publicitat. Parlen de Harry Potter gratis, però de passi el que passi has de pagar. Clar, perquè són petits, indis. Jo em dedico a compaginar Molt bé. Quanta gent sou a tota la redacció? uns 14, més o menys. 14. I ara me'n vaig al cinema Girona, que he quedat amb la noia dels cinemes Girona d'aquí, portar-li els pòsters, les llicències, perquè clar, és això, a més, els has de portar tot el material, les còpies... Tu fas tot tu, tio. Tot jo. La meva productora sóc jo i l'ordinador. Les últimes paraules són que passi el que passi, estrenem la pel·li i que passi el que passi, l'important és que l'hem feta. De fet, el títol de la pel·li ve per això, mira, tu, davant de totes les inconvenients de no tenir subvencions, de no tenir distribuïdora, de no tenir cap preventa a cap televisió, de no tenir cap ajut de res, hem dit, passi el que passi, l'anem a fer amb pit i collons i ja està. I ja està feta i si no t'agrada és igual, està feta, l'important és fer-lo.